El ple de l'Ajuntament d'Alcàsser, per unanimitat, ha aprovat recentment un pla de recuperació econòmica i ajudes socials per tal de pal·liar els efectes negatius que l'actual situació sanitària ha provocat. Aquest pla consta de 6 punts i, per a poder-lo dur a terme, s'ha destinat una quantitat inicial de 410.000 euros. Pues en principi, les caràcters de mesure tributari, estem parlant de que des del minut zero nosaltres eliminarem o suspenguerem el calendari fiscal per a que la gent estiguera tranquil·la de que no tenia que fer front a la tributació de l'Ajuntament d'Alcàsser. Per ara el tenim suspès el calendari fiscal, tornarem a aprovar-ne uno, però vull dir que la gent per ara està tranquil·la de que no té que abonar pues todo lo que son las taxes o el impost de l'IBI, que bàsicament és lo que nosaltres tenim com a tributs. I després el tema de els serveis no prestats, abonar d'ofici tot lo que han sigut els serveis no prestats dins de el percentatge de les mensualitats o dels trimestres que s'havien ja abonat, pues en esports, en escoleta, en tot lo que tenim nosaltres, els serveis que nosaltres prestem. El conformen mesures de caràcter tributari, social, de promoció econòmica i impuls comercial i empresarial, incentivació a la compra en el comerç local, promoció de l'ocupació per a joves i persones desocupades i, per últim, mesures de contingència. Pues primer que tot, articularem també des de molt prompte, només comença este període que estem patint, articularem temes de caire social, o sigui, el tema de que sabíem que molta gent anava a tindre en molt poc de temps pues, poquets ingressos o zero ingressos. Entonces, el tema és que la gent no tinguera problemes per anar a comprar o per a tindre menjar en casa. Articularem unes targetes moneder que nosaltres ja estem gastant en serveis socials i que té dos objectius. Per primera, que la gent pugui anar a comprar als comerços de la localitat. Recolzàvem, per una banda, la gent que podia menjar sa, fer un menjar sa, fer un menjar de poble i que anara o que tots els diners recaigueren en els comerços de la localitat. Això per ara ho estem logrant i la veritat és que està tenint molta acceptació per part de tots. Gent que no tens que estar fent les coles de la vergonya perquè nosaltres era una de les coses que no volíem. L'alcaldessa Eva Zamora ha manifestat la seva preocupació per la situació, però no escatimaran esforços per tal de traure endavant els habitants d'Alcàsser i si fan falta més diners els trauran d'on siga. Home, preocupació n'hi ha, no te vaig enganyar. El tema és que som molt conscients de que la situació que nosaltres teníem abans de començar esta pandèmia no té res a veure. Nosaltres, des de lo que cap, som un ajuntament molt sanejat, que tenim un superàvit i que part d'aquest superàvit, conforme s'ha aprovat, podrem gastar-lo en el gasto 23, que són serveis socials. A partir d'ahí ja té la paraula el govern central. I veure com ens deixa gastar, si ens deixa gastar la totalitat del superàvit, no sols el 20%, i després nosaltres també saber fer números des de l'Ajuntament. N'hi haurà moltes partides del pressupost del pressupost de 2020 que no podrem gastar-les, pues perquè o bé no se faran festes o bé no podrem fer el mercat medieval que tenim. Estic parlant sempre des de la situació de que no se puga fer, que segurament serà eixa. No ho tenim segur, però segurament serà eixa. Entonces, tot això és començar a veure tots els gastos que anem a tindre, que se quedaran les partides, a partir d'ahí, pues, i veure els ingressos que van a decreixer. També som conscients que van a decreixer els ingressos. Donar totes les facilitats als nostres veïns per a poder fraccionar el pagament o veure com se pot donar tota la casuística que puga tindre el veí. Alcàsser i el seu ajuntament està i estarà al costat dels seus veïns.